Benvinguts a Rol Ràpid, ressenyes ràpides per Rolers en Pressa. Avui, els 15 jocs de rol més influents i per què. D&D, el primer, sistema de classes i progressió per nivells. GURPS, joc genèric, sense classes i creació de personatges per punts. Traveler, creació de personatges per carreres i tantes innovacions per l'època que em cal un vídeo a part. Ranquest, sistema per habilitats, dau de 100, creences de personatges lligades a la màgia. La crida de Tulu, regles de seny, aventures lligades a la investigació i, evidentment, els mites de Tulu. Caçafantasmes, el primer sistema amb piles de daus i dels primers amb metamonedes. Després va venir l'Star Wars de Western Games, el bo. Pendragon, precursor de l'estructura de joc cíclic i els trets de personalitat. Vampiro a la mascarada, una nova manera de rolejar que va influenciar la cultura pop de tota una generació. Sorcerer, el primer joc de l'era indie i una nova manera de dissenyar jocs tenint en compte els objectius dels jugadors, molt narratius i l'inici dels sistemes de jugar a perdre. Fate, va venir després de Fuig, el sistema original, i estrictament hauria de ser l'Spirit of the Century. Amb tot, va introduir el sistema d'aspectes i els resultats positius-negatius d'on veuen molts altres jocs. Apocalypse World, Powered by the Apocalypse. Ja està tot dit. D&D tercera edició introdueix l'SRD que permet l'OCR i l'explosió del dau de 20. Castles and Crusades, el primer joc important dins de l'OSR. D&D cinquena edició escampa l'ús de les tirades amb avantatge-desavantatge. Amb ell arriba la major era de popularitat dels jocs de rol. I finalment, Mork Borg, l'OSR portat al següent nivell. Hi ha qui creu que és tot una nova branca de disseny, però així és com comencen les Guerres Santes. Vosaltres, què en penseu? Digueu-m'ho als comentaris.